Hola, guapo. Només t'escric per recordar-te que la pel·li que regala el periòdico aquesta setmana és Postdata t'estimo, una tragicomèdia romàntica de Richard Lagravenese, que va ser el guionista dels Ponts de Madison. Els protagonistes són Hilary Swank, la noia que va guanyar l'Oscar per Million Dollar Baby, i Gerard Butler, que era el rei Leònides de 300. Els secundaris també són de luxe. Lisa Kudrow, la Phoebe de la sèrie Friends, Kathy Bates, que també té un Oscar per Misery, i l'actor i cantant Harry Connick Jr. Postdata, t'estimo. Engega'm. Ei, nina, quina sorpresa. Ja sé que això potser és una mica macabre, però em fot molt pensar que jo no hi seré per veure't com una moto perquè fas 30 anys. La veritat és que em mata no ser-hi. Quina gràcia. No gens. D'acord, no te'n fa gens. I això t'impressionarà. Tinc un pla, nina. No ho trobes increïble? T'he escrit cartes. Cartes que t'arribaran de tota mena de maneres. I he pensat que m'esperaria fins al teu aniversari perquè m'he imaginat que no sortiries de casa durant un temps. La primera carta t'arribarà demà. I tu hauràs de fer el que et digui, eh? Entesos? I no intentis descobrir com t'arriben les cartes. És massa genial i m'aigualiries el pla. Tu, segueix-me la veta. Perquè resulta que... encara no et puc dir adéu, jo. So while turning in my sheets, and once again I cannot sleep, walk out the door and... Hola, carinyo. Pots incloure el teu comentari que la pel·li es basa en una novel·la que va escriure una noia, Cecilia Ahern, quan només tenia 21 anys, i que els extras valen molt la pena. Hi ha entrevistes, 5 escenes eliminades, una divertida explicació de com es juga a l'Snap, joc que surt al film, i fins i tot el videoclip d'un tema de James Blunt. Per cert, la banda sonora és molt xula i té cançons de The Pogues i Hop, entre d'altres, a part de que hi ha escenes importants al karaoke on podem veure els actors cantant. Postdata, t'estimo.
Dear, I thought I'd drop a line. The weather's cool, the folks are fine. I'm in bed each night at night. P.S. I love you. Yesterday we had some rain, but all in all, I can't complain. Was it dusty on the train? P.S. I love you. Right to the ground, just as soon as you're able. They came around to call. I burned a hole. No vull engegar-t'ho sense intentar, però què voleu, les dones? A veure, no ho acabo d'entendre. Que us demanem per sortir, que no us ho demanem, que prenguem la iniciativa, que no la prenguem? Voleu que ens posem a sota? Voleu que ens posem a sobre? Que ens cuidem els cabells, que no ens els cuidem? Es pot saber què voleu? T'ho diré, però m'has de prometre que no diràs que t'ho he dit jo. T'ho juro. Perquè és un secret sagrat. Un secret sagrat. Preparat? Sí. Segur? Crec que sí. Vine, vine aquí. No tenim ni punyetera idea del que volem. Ho sabia. Ho sabia. Hòstia puta!